Hola amics i amigues, avui ens n'anem de fira a Benavent de Segrià. Farem un recorregut per la tercera fira de salut i benestar per totes aquelles persones que us interessin les teràpies naturals i la medicina convencional. Esbrinarem la importància de la bioètica en medicina. Això serà després d'escoltar un bon consell de les entitats que col·laboren amb nosaltres, però primer hem de parlar amb en Josep Lluís Calvo, president de l'Associació Anticoagulats de Lleida. I avui parlem per reivindicar una cosa molt important, que és el tractament d'autocontrol oral. Hola, Josep Lluís. Bon dia. Bon dia. Una reivindicació que fa molts anys que hi esteu al darrere. Bueno, des de l'inici del 2012, quan vam iniciar l'associació, una de les primeres finalitats era aquesta, no? De que tothom que vulgui pugui accedir a l'autocontrol. I bueno, pues estem en el mateix des de llavors i no hem avançat gaire. Avui ens portes, Josep Lluís, un estudi molt important i ara ja estem parlant de fets reals. Sí, fins sí, ara sí. Podien ser moltes suposicions, però ara hi ha, per exemple, un estudi que ha fet un metge, com es diu, el doctor Carles Souto. Joan Carles Souto. Joan Carles Souto, doctor en Medicina i Cirurgia. Aviam, no explicaré tot el seu currículum, però és un metge que està de cap clínic de diagnòstic i està de tractament i a la investigació a la unitat de l'Hospital de Sant Pau. Autor de més de 120 articles científics publicats en revistes internacionals, ha presentat més de 240 comunicacions en congressos científics nacionals i internacionals i està participant a diversos programes i societats científiques nacionals i internacionals. Per tant, no és ningú la persona que ha fet aquest estudi i el que estem mirant és que aquest estudi valore i testifica que l'autocontrol és el millor per millorar, evident, la qualitat de vida, però per reduir les complicacions que vosaltres pugueu tindre a patir una embòlia, per exemple. Bueno, l'autocontrol, a veure, nosaltres fins ara el que estem fent és el control hospitalari o el control als CAPs. Aquests controls són doncs, un cop cada mes i mig, i si tens un problema, llavors sí que s'avança el control, s'avança a 15 dies, 10 dies, però has de tenir el problema primer. Llavors, bueno, si fas l'autocontrol, evidentment, l'autocontrol es fa setmanal. Tu cada dilluns et mires la sang, que és una punxadeta com la que es fan els diabètics per mirar la sucre, i en funció del que dona, pues, vull dir, fiques el tractament per 7 dies. Això és que, per exemple, Això, per exemple, les persones que porteu vàlvula al cor sou les que teniu potser més risc a patir una embòlia? Nosaltres, a més de que som, som dels pacients que estem al grup de més risc, a més és que no hi ha un altre medicament. O sigui, nosaltres hem de prendre aquest medicament Sintron. No hi ha res més. Ara han sortit altres medicaments que no precisen controls, que per altre tipus de pacients, el que té fibrilació, aquest ho pot prendre i no precisa controls, però nosaltres fins ara no hi ha cap altre tractament. O sigui, nosaltres, Sintron, l'acenocumarol, que es diu, és el principi actiu. Llavors, hem de prendre aquest principi actiu. N'hi ha dos marques i, bueno, doncs això és el que hi ha. I ara parlem de què és l'autocontrol. A veure, la prova de l'autocontrol consisteix amb el coagulòmetre, sí, que és aquest aparell. Sí, aquest és el mateix que tenen els caps. Ara, per exemple, si tinguessis que fer una prova, sí, bueno, pues, com ho faries? Ho faig? Sí. Bueno, pues fiques la màquina en marxa. Te la pots fer l'hora que vulguis? Sí, sí, bueno, al matí, normalment t'ho fas al matí. Bueno, pues veus, fiques la màquina en marxa, la màquina ja et demana que fiquis una tira. Llavors, bueno, pues tu agafes, fiques una de les tires i aquesta tira el que fa és una revisió de la màquina. Aquesta tira el que fa, te diu primer el lot del que estàs i ara fa una revisió per saber si la màquina està bé. Està en condicions. O sigui que aquí l'error és mínim, quasi bé que no hi ha error, perquè ja et dic, la mateixa tira ja fa una diagnosi de la màquina. Bueno, pues, ara al moment, veus, te dona 3 minuts, que si passen els 3 minuts tornes a tocar i tornes a tenir 3 minuts i bueno, pues,
fas el control, normalment se fa en la part, el dit, la part externa del dit, perquè és el lloc on fa menys mal. Aquí tenim, això són les encetes per punxar, te ho pots manegar perquè sigui qualsevol mida, bueno, pues, sense ficar alcohol, perquè si no després igual surt un blau, que això moltes persones no ho saben, que l'alcohol el que fa és sortir el blau, i bueno, pues, fiques el dit, ojo que igual traspasse. No. Fas la punxadeta, surt la sang, la fiques a la tira i ja està. Té que ser simple. És molt simple i ara ens donaria aquí la, bueno, pues lo que, com tenim la sang. Aquest aparell, clar, a part de facilitat a tu la vida, sí. Donat qualitat de vida, clar, t'està prevenint de molts riscos. Evidentment. Vosaltres el que reivindiqueu és que cada persona que sigui valvular, per exemple, o que tingui les característiques... Mira, veus? Ha marcat un 3. Jo he de ser entre 2,5 i 3,5. L'últim control, que va ser dilluns, o sigui, jo aquest control me l'hauria de fer dilluns vinent, va marcar 3,4. O sigui, a mi m'ha variat 4 dècimes de dilluns avui. Però jo m'he fet un control al matí i un altre control al migdia i m'ha variat fins a un punt. Clar, és que vosaltres us pot influenciar tantíssimes coses, us pot influenciar l'alimentació, no? Sí. L'alimentació, l'estat d'ànim, evidentment, la temperatura, per exemple, que facin en aquests moments. Mira, nosaltres el problema és que prendre un altre medicament, calor, no ho sé, sí, l'estat d'ànim, és, també el calor també afecta bastant, vull dir, el calor o el fred, i et dic, i l'alimentació és crucial, vull dir, si prens el que li agrada molt, per exemple, els espinacs o l'all, vull dir, n'hi ha diferents aliments que el que fan és que fan que coagulis més o coagulis menys. Clar. Llavors, quan nosaltres que estem amb autocontrol, jo per exemple, jo ara he marcat 3, no? Però imagina't que jo que he de ser entre 2,5 i 3,5, pues marco 3,7 o 3,8. Pues jo aquella setmana pues ja miro de menjar una mica més de verdura. Vull dir, tu mateix, per això es diu autocontrol, sí. Perquè llavors tu te regules. A part de que ja regules el medicament, perquè si estàs molt alt baixes la quantitat, pues a més, com ajuda, pues ja els aliments que menges pues són els que corresponen més o menys a... El que dèiem abans, retornem a que aquest coagulòmetre, a vosaltres, a part de millorar la qualitat de vida, us prevé molts riscos de patir una hemorràgia. Clar, el que deies tu ara, us aneu controlant i te vas administrant pues, tant el menjar que l'alimentació, com la Seguretat Social no vol assumir el cost d'aquest aparell. Per què? Tu perquè ho has llogat. Tu tens llogat amb uns laboratoris. Sí, bueno, no, jo estic amb un centre mèdic, sí. I bueno, aquest centre mèdic tu pagues una quantitat al mes i tens les tires, el coagulòmetre, ho tens tot. Clar, paguem... Però és privat, claro, diguéssim. És a la privada. Però, tu has de pagar una quota mensual i llavors per privat. Però les persones que estan a la Seguretat Social i que van per la Seguretat Social, aquesta prova... Que els hi fan pues, un cop cada mes? Cada mes, o... mes i mig. Bueno, quan jo vaig començar estava cada 4, 5, 6 setmanes. Jo, de fet, una de les coses que em van fer d'anar a la privada va ser pues, que jo tenia molts canvis i, clar, d'un mes i mig arribaves allà, que igual estaves... Jo ja he arribat a estar a 1,9. Clar, que és molt baix. Jo he d'estar entre 2,5 i 3,5. Representa que una persona que està a 1, que és qualsevol persona, trigui a coagular 12 segons. Nosaltres, que estem, jo per exemple, que hauria de ser a 3, representa que he d'estar en 36 segons. Llavors, clar, a 1,9 estem parlant de que quan més baix estàs, més risc de patir una embòlia tens quan més baix... que no, i bueno, i si et passes vas cap amunt, una hemorràgia. I el que és curiós, Josep Lluís, és que la Seguretat
social no assumeix l'autocontrol a Catalunya, però a València i a l'Aragó sí. Aquest és el tema. Nosaltres estem en una federació estatal, llavors, evidentment, tractes amb totes les federacions, fem assemblees i fem reunions i tenim dades de... I per què? Amb ells, pues perquè amb cada... ells sí, és a l'Aragó i a ja no València sí? És que inclús ja no és per comunitats, sinó inclús per província. Cada província té una manera de fer les coses. A l'Aragó, per exemple, si tu estàs anticoagulat, te'n vas al metge, li dius que vols entrar en autocontrol, ells te miren a veure si ets dels que pot... Tens més risc sí, o tens les característiques idònies. Fas un taller de 4 hores amb una infermera i si ets apte, pues, tens el coagulòmetre que te'l proporciona l'associació i després les tires pues, estan com un altre medicament, perquè aquí el que realment és car són les tires. I és, bueno, car, relativament car, perquè tampoc és cap despesa impossible. Perdona, Josep Lluís, jo amb aquest estudi que ara podrem veure, del doctor Joan Carles Souto, el que dona com a resultat és que hi ha menys riscos de mortalitat persones que es fan l'autocontrol i, a més, a la Seguretat Social li surt més bé de preu. Evidentment. Evidentment. Bueno, aquí el que està clar és que si tu estàs ben controlat fas una prevenció i avui en dia una embòlia o una hemorràgia el que té és un cost bestial per la Seguretat Social, és un cost molt alt. Jo he estat parlant amb metges que m'han dit que va des de 10.000 a 30.000 euros a l'any per pacient. Bueno, aquí amb aquest està explicat molt bé, mortalitat sí. I el cost... en el TAU, incorporant l'autocontrol. Sí, sí, sí. Les complicacions, el 50% dels pacients fes l'autocontrol. Sí, sí, sí. I n'hi ha el TAU convencional, 500.000 pel 7% són 35.000. Sí, sí. Autocontrol, 500.000 per 3%, 15.000. El total són 50.000 complicacions, sí, sí, és que això vol dir 5.000 morts. Sí. A l'estalvi de 20.000 complicacions i 2.000 morts a l'any. Només que la meitat... És increïble. La meitat dels pacients estiguessin amb autocontrol, n'hi haurien estalvi, però, bueno, i econòmicament, vull dir, és que ja només és per... Sinó que econòmicament l'estalvi és de 125 milions d'euros a l'any. És que estem parlant de molts diners. L'estudi aquest està fet... Bueno, el doctor Joan Carles Souto és autor i forma part d'aquests estudis, però aquests estudis estan fets per molts hematòlegs, o sigui, no és un estudi fet. Sí, sí, llavors aquí la incidència de complicacions, segons el model, doncs, si és un hospital de la Seguretat Social, si és un CAP, amb 9 fàrmacs i l'autocontrol. I aquí, amb el total de complicacions, es veu perfectament el risc del 5,2, del 5,2, 12,7, el 4 i el 2,1 de l'autocontrol, vull dir, és el mínim. Clar, i la mortalitat és evidentment 1,8. Sí. Clar, és increïble. Evidentment, fins que algú no el veurà tot això i bueno, pues ara que esteu... Les associacions, clar, jo ja veig que intenteu fer tota la pressió que podeu. Sí, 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 sí. Però aquí Si tenim que posar un culpable... Jo al final sempre dic el mateix, tot això es depèn dels polítics i el polític és el que al final ha de dir, escolta'm, a veure com és, què són aquests números, com és, de quina manera ho podem fer, perquè a més de l'estalvi econòmic, a més és un benefici pel pacient. Bueno, pues, si és que és molt senzill, simplement és agafar i que facin un estudi, ja que fan estudis d'altres històries, doncs que facin un estudi com que ho facin ells, amb dades com cal, i bueno, ja veurem si no és qüestió de que tothom estigui amb autocontrol, simplement que els que vulguin puguin estar amb autocontrol. I d'aquesta manera els que no estaran amb autocontrol tindran un millor servei de la Seguretat Social, perquè com no serà la mateixa quantitat, els caps d'hemostàsia no aniran com van ara, que van sobrecarregats de feina i bueno... És que l'estalvi que té la Seguretat Social
fent vosaltres mateixos l'autocontrol és increïble. Sí, sí, però bueno... I a nivell inclús d'efectivitat, no tindre tantes pues, no col·lapsar... Claro, el pacient, bueno, avui en dia has d'anar, si estàs per l'hospital, has d'agafar i, bueno, de 7 a 9 és quan prenen la mostra, el que he fet aquí, i a partir de les 9 comencen a donar els resultats. Vull dir... Clar, una cosa que aquí, ja veus el moment que hem estat. Jo us encoratjo que continueu, i jo des del programa també us recolzarem perquè pugueu aconseguir el màxim de persones possibles aquest ajut, que la Seguretat Social assumeixi l'autocontrol per millorar-vos la vostra qualitat de vida i amb ells també la seva economia. I tant, i tant. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu. De Coaching Lleida, centre de coaching Cristina Naughton, diem que somriure ens porta la felicitat. Us aconsello que produïu endorfines i més serotonina cada dia. El vostre esguard al mirall, un somriure i doneu-se la benvinguda i agraïu aquest nou dia que esteu disfrutant. Nosaltres, amb el poder emocional, el que fem és poder caminar cada dia respirant profundament i disfrutant mentre contemplem allò que la vida ens dona. I tot i que sembla molt poètic, la vida és plena de poesia. Tenim una cinquantena d'estants, moltes xerrades i tallers, productes naturals, fades, vidència, massatges, bioètica, mandales i moltes altres teràpies que ara seria massa llarg d'enumerar. Hem buscat la varietat, arribar a tothom i ajudar a que la gent se senti millor. Comença la tercera edició de la Fira Salut i Benestar Benavent de Segrià, adreçada a totes aquelles persones interessades en les teràpies naturals i la medicina convencional. L'alcalde de Benavent de Segrià, Manel Català, ens explica que aquest any s'ha comptat amb més de 50 expositors, augmentant així aquest espai amb la instal·lació d'una carpa de 200 metres quadrats i que la fira ha ampliat fins a 9 el total de tallers per la cura del cos, la ment i temàtiques relacionades amb el benestar, així com a 11 conferències sobre la pràctica d'una vida saludable. La novetat en aquesta tercera edició és que s'ha tornat a organitzar la fira en dos dies, dissabte i diumenge, i també s'ha canviat la data que d'octubre s'ha passat a l'abril. Val a dir que ha estat tot un encert. El regidor de l'àrea de promoció econòmica, Antoni Carré, ha indicat que en aquesta tercera edició han volgut donar protagonisme als comerços i indústria del poble en els expositors perquè pensen que és una forma de promocionar-se. Aquesta tercera edició de la Fira Salut i Benestar a Benavent de Segrià ha tingut un impacte força positiu, doncs han gaudit de totes les seves activitats unes 3.000 visites. Aquesta parada, gent del poble. Sí, el Carles Penedès fa 20 anys que està ja viu a Benavent i bueno, ell us explicarà el que fa. Quines teràpies? Perquè jo veig aquí tantes tècniques, tantes teràpies... Bueno, és que precisament enguany ja fem el 30 aniversari, que estem treballant amb teràpies naturals. I vaig començar fent un curs de massatge per passar el rato i me vaig picar una miqueteta i vam continuar treballant fins que hem aconseguit fer cosetes. Kinesiologia holística. La kinesiologia és una tècnica que se testa en la musculatura del cos humà per saber quin òrgan està afectat. Si tens el fetge, treballarem sobre el quadríceps, si tens un altre... això, treballarem sobre diferents músculs per saber com està el cos afectat. I així sabem tot el que li passa a l'organisme. Doncs qualsevol que pugui vindre a veure, aquí, a Benavent. A Benavent. I enguany, diguem, fem teràpies naturals aquí, diguem, fem massatge, fem treball de teràpia de polaritat també, i tot el que puguem recaudar durant aquests dos dies
un 50% se donarà a l'Ajuntament per a les famílies més necessitades del poble. Molt solidaris. Intentem fer poble. Moltíssimes gràcies, Carles. Molt bé. Visitem amb un altre benaventín, Manel. En aquest cas, quin presentes? Sí, és l'empresa Toquem Fusta, que fa, no fa massa temps que està aquí benavent. Hola. Bones. Bones. Tu ens has portat una mena d'armaris, robots, sí. Què és? Sí, bé, podem fer un armari una mica diferent. Ja hem fet en forma de robot. Mm-hmm. Podem fer el disseny que el client vulgui. M'he destacat el gran treball que hi ha, fixa't, cada peça, no? Sí. Cada peça, hi ha un treball important, vull dir, amb aquest armari. Qualsevol que et vulgui vindre a veure, Toquem Fusta a Benavent. Sí. Perfecte, merci. Viram Boy. Viram Boy, exacte. Bon dia. Bon dia. Un dia molt important i amb una conferència, amb una lluita molt important que fa vostè, que és, avui ens parlarà de l'anàlisi de casos i vies alternatives a la contaminació del medi ambient. Una lluita molt aferrissada que vostè fa. Exacte. Per tot el món. Per tot el món. Bon dia, la veritat, i moltes gràcies a tots els organitzadors de la Fira de Benavent per la invitació. És una lluita per tot el món i de tota la vida. De fet, durant tota la meva vida he anat analitzant casos mediambientals, començant també des de casa fins a fora, i jo sé que hi ha una cosa que determina la nostra vida i el nostre futur. Si no cuidem el medi ambient, tenim un futur ben poc cert. Per tant, hem de fer tot perquè el medi ambient tingui la cura que necessita, tant l'aigua com totes les deixalles, perquè així només podem realment mantenir mantenir una sostenibilitat i assegurar les futures generacions. Amb el nostre dia a dia, amb la quotidianitat que comporta el nostre dia a dia, quines pautes ens podries donar? Jo crec que hem d'anar en compte en el fet que estem sobreutilitzant el recurs més important que tenim aquí en el planeta, que és l'aigua. No només sobreutilitzant, però mal utilitzant molt bona part que utilitzem i després tirem sense tenir-ne compte, sense tenir-ne bona cuida. Què passa? Estem anant contaminant aqüífers, estem anant contaminant molts llocs, que siguin aigües de soterrani, aigües superficials, i que al final d'aquí alguns anys tota aquesta contaminació ens torna cap a nosaltres. Que sigui la contaminació del medi ambient, amb els cotxes que utilitzem i tot, no dic que deixem d'utilitzar-los, però sí que hem de tenir en compte el fet que qualsevol cosa que fem d'impacte negatiu anirà acumulant-se, i aquest cúmul, al final del tot, anirà sent un risc per tots nosaltres, que siguin les deixalles, que sigui la contaminació de l'aire, que sigui la contaminació de l'aigua. Hem d'anar en compte amb tot això. Moltíssimes gràcies pel teu apunt. És I ho hem de tindre tots plegats en compte. Moltes gràcies. És un gran plaer per mi. Merci. Tenim el plaer d'estar amb el doctor Joan Vinyes, que avui ens parlarà de la importància que té la bioètica amb la medicina. Ai, perquè el malalt sempre és una persona que quan cau malalta està dèbil, està preocupada, preocupa la seva salut, què passarà amb ell, com tornar... I aleshores hi ha diferents possibilitats, hi ha des de la possibilitat de creure totalment en la ciència i que el científic vagi fent i tracti la persona no humanament, sinó com una màquina espatllada, no? I, bueno, se li ha de recanviar això, se li ha de
posar oli aquí, bueno, vull dir, igual que una màquina, però les persones no són màquines, perquè, com dic, estem preocupades. Per tant, aquest aspecte de no aprofitar-se de del malalt per vendre-li allò que no té solució. Vull dir, no, prengui aquestes coses màgiques que el curaran, l'enganyen. O tracti això de malament, també, no anirà bé. S'ha d'humanitzar la medicina, s'ha de personalitzar, s'ha de tractar cada malalt doncs com una persona que està malalta i que té, no és el dit malalt, sinó és una persona que té un dit malalt. Aquest canvi de la medicina és molt important i hem de lluitar per aquesta humanització de la medicina i perquè es faci d'una manera ètica. No. Moltíssimes gràcies. I ara em trobo amb la Rosa Colldevall, sanadora espiritual i mèdium reconeguda internacionalment, acupuntora diplomada a Xina, naturòpata, bueno, i col·laboradora amb les Nacions Unides. Bé, a nivell internacional ja quedé constatat que vas crear una fundació i ets molt reconeguda. Avui ens parlaràs de l'evidència. Sí. Ens parlaràs d'establir contacte amb els de més enllà. Sí, exactament. Bueno, jo porto moltíssims anys treballant amb el tema de la medicina natural i espiritual i llavors a dintre tot aquest, que tot el meu treball doncs, realment trobes persones en les que venen a buscar-te doncs, per problemes personals, però també trobes molta gent doncs, que realment venen desfetes per problemes o per gent que ja han deixat amb aquest pla. I llavors, bueno, l'evidència pues, és un dels temes que m'agrada molt poder ajudar amb aquest pas. Inclús una de les coses que m'agrada no simplement ser jo la que pugui parlar d'aquesta persona o d'aquest cert que ja no està entre nosaltres, sinó poder fer que aquesta persona doncs, pugui tenir aquest contacte directe ells mateixos. I llavors res, és entrar una miqueta aquí, tenir la sort de que si hi ha alguna persona doncs, que potser per ella mateixa pugui contactar aquests petits moments aquí amb tota aquesta l'energia nostra acumulada, amb aquest cert que ja no està entre nosaltres, i o el millor puc ser jo que puc donar-li doncs, aquesta mà doncs, perquè això sigui molt més fàcil. Ens trobem amb la Pilar, la Míriam i la Neus perquè parlarem d'una cosa molt curiosa que és la teràpia de polaritat. Tenen una associació que és Junts Construïm i un espai en concret que és l'Espai Triada que amb el que feu tota mena d'exercicis per la ment, sanacions. Bueno, tenim una diversitat de teràpies que intentem promoure i promocionar perquè cada cop puguin arribar a més multitud de persones, entre les quals hi ha la teràpia de polaritat, però també treballem la sanació energètica, massatges equilibradors, quiromassatge, reflexologia, tot sempre amb un caire i una visió molt holística per poder integrar diferents teràpies. La teràpia de polaritat, digue'm, sisplau, en què consisteix i com t'afecta amb la salut? Bueno, te ho explicarà més bé ella, perquè la teràpia de polaritat ella la domina de meravella. Jo podria explicar altres temes i altres teràpies, però la de polaritat és la Míriam la que... Torno a parlar. Fantàstic. Doncs la manera de treballar que té la teràpia de polaritat és treballar alhora a través del cos, el que és el camp energètic del cos per harmonitzar-lo i equilibrar-lo, i fer tot un desbloqueig de treball físic i a més emocional. O sigui, que quan treballes una persona amb teràpia de polaritat pots abarcar els tres processos. Qualsevol temàtica emocional, qualsevol temàtica física, de salut física i a més potenciar-ho tot a través de l'harmonització energètica del cos. Això és l'enfoc de la teràpia. Festa i Fusta, una empresa ecològica que aquí ha portat un seguit de jocs molt interessants. En què consisteix? Bueno, de fet, quan vam crear l'empresa ara farà 5 o 6 anys, el que buscàvem era buscar una col·lecció de jocs en els quals poguessin interactuar els més petits de la casa i els més grans. És a dir, el que busquem és que en una mateixa plaça hi puguin jugar els més petits i els més grans. Portem un conjunt de jocs, que porten al voltant dels 35 jocs, i hi ha jocs de tot tipus, de punteria, de sort, de lògica, de pensar, en els quals els més adults poden passar l'estona i els més petits també.
Doncs avui amb la Vanessa parlem d'auriculoteràpia, perquè ella ens farà 5 cèntims en què consisteix. Bueno, una miqueteta i a la meva manera. L'auriculoteràpia és una part de la cultura que funciona per a tot. Per a tot. Hi ha gent que me ve, pues, de vegades passa un massatge i tu ja veus que estan molt nerviosos, que tornen, que tornen, i llavors amb això treballem depressions i pots ajudar, per exemple, a la clínica medicació progressivament, perquè quan tornen al metge diuen que estan millor i que a poc a poc van disminuint, perquè si no, normalment el que es fa és augmentar. Llavors d'aquesta manera ho controlo, per dolor, dolor d'esquena, de cap, migranes, per a tot. Aviam, a mi el que em costa entendre una mica, Vanessa, és com es pot fer un massatge al cos amb aquest? Pues tot això és això, vale, que fa que tu l'agafes, fa un so, però més que el so és com vibre, perquè això està vibrant. Llavors nosaltres, com que som energia, vivem, anem vibrant, i de vegades ens desequilibrem, les circumstàncies del dia a dia, tot ens anem desequilibrant. Això equilibra, és sedant tot això. Se pot treballar fent. Aquest és una manera, i després passa per tot el cos. Bé, doncs ara, amb l'Anna i l'Antonio, vinc a veure les merbelades casolanes, perquè n'hi ha de tota mena. Sí, de 22 quan, referències. 22 referències. Sí. La més estranya? Carabassa i pastanaga. I la d'allioli també, déu-n'hi-do. No, però l'allioli no és dolç. L'allioli és una salsa que es pot acompanyar en carn, en cargols, un allioli, però és en cotoll, no porta ou. I la de taronja i xocolata. Tot amb producte de l'Horta de Lleida. Pues sí. Tot és producte natural, tot el natural que puc, i tot és de l'Horta de Lleida. I tot fet a casa. A casa. I a poca terra. Anna, molts invents? Algun. Investigues molt a la cuina, perquè algun. A tu t'agrada molt. Sí, fer, cunyera. Fer provar. Cunyera. Sí. M'agrada molt la cuina, molt. I provar, i parlar, preguntar. Bé, doncs ja ho veieu. Ara, de repent que tinc jo aquí un nadó amb braços i m'acompanyen la Mercè, hola, Mercè, i l'Ariadna. Hola, Ariadna. Ariadna, com esteu? Perfecte. Contentes aquí amb aquesta tenda? Contentes amb aquesta tenda. Jo estic, ja veus, encantada. I nosaltres, amb quants bebès, encara més. Molt acompanyades. Uns bebès que són una barbaritat. Interreu. Perquè, totalment. Tu ets la mestra i ella em deia, jo sóc la mestra d'ella, l'únic que passa és que ara ella també ara ja ha evolucionat, s'ha evolucionat tant, sí. La relació i la tècnica, som més alumnes, ara ja som més que alumnes, ja som amics. Ara ja som amics. Els tinyos aquests, m'agraden moltíssim. Ella abans m'explicava, cada peça que feu s'ha de tornar a cou. S'ha de cou, cada vegada que pintes cada dia. Una carta, una diguéssim, l'has de coure. Cada vegada. Amb quin tipus de plàstic està fet? No, són pintures que hi ha menys especials. Això és un làpis. Això és làpis. Després hi ha els de silicona, però la silicona ja és un tema ja que quasi bé no es pot tocar. Sí. Però els de silicona sí, perquè pot haver des de 150 euros. Una vegada acabat, la que tinc en braços, per exemple, com pot menjar? Aquesta té sí. Aquesta és un preu bastant assequible per el que porta o comporta en el llibre. La peça més cara que has portat avui, quina és? És aquell gran que val 600 euros. El nen del... Ah, sí, és un, quasi com un nen de 9 mesos, ja és algo... Clar, estem en una fira de salut. I vosaltres precisament heu portat aquests caminos perquè s'utilitzen com a teràpia. Com a teràpia, sí. Són peces que com a teràpia per persones que tenen Alzheimer, per persones de la tercera edat i persones que si no poden tindre bebès, no sé com es poden tindre bebès i és com si tinguessin un criat. Així com que investigues,
sabatetes, es porta a passejar, és un altre món. Doncs moltíssimes gràcies. Un dia amb el teu permís us vindrem a veure el taller, quan vulguis. Moltes gràcies, aquí estarem. Vale? Doncs estic amb el Ramon i l'Amanda de Lo Petit Rebost. A veure, un dels aliments que de veritat te l'he de confessar que no coneixia, que són les patraques. Explica'm, Ramon, què són les patraques que tenim aquí. Thank you.